són els dos policies nacionals detinguts pels seus companys d'assumptes interns. Els acusen de descobriment i revelació de secrets. Els dos varen liderar les investigacions del cas Cursac. Ara la Fiscalia desvincula aquestes detencions de la incautació dels telèfons mòbils als periodistes. En un comunicat informa que tant l'excap del grup de Blanquets com l'altre agent afectat han estat detinguts i posats en llibertat amb càrrecs prèviament a l'obertura dels dos dispositius. Tampoc no han obert els dos ordinadors requisats a la redacció d'Europa Press. Segons la Fiscalia, tota la documentació sostreta als periodistes continua sota custòdia judicial. I si ara, una setmana després, s'han practicat detencions, és perquè ja coneixien per altres vies qui hi hauria darrere de les filtracions. Anticorrupció manté que la intervenció dels telèfons de Blanca Pou i Quico Mestre no pretén descobrir les seves fonts d'informació, sinó assegurar les proves materials del delicte. La nota acaba amb un aclariment: tot i que la policia va requerir les claus d'accés dels dispositius, si volen obrir-los, avisaran abans els periodistes. Per aquests fets, Diario de Mallorca, Europa Press i els dos professionals afectats han denunciat el jutge Miquel Florit. El Tribunal Superior ja ha admès a tràmit la querella.